de famílies migrades que estan en situació irregular, gent en situació de vulnerabilitat. L'Ajuntament no ha donat cap alternativa habitacional davant l'emergència habitacional. Demà hi ha també un desnonament d'una família al barri a l'urbanització de Vallpineda. També amb menors, una dona víctima de violència de gènere. Tampoc se li dona cap alternativa. L'Ajuntament deixa a la mà de Déu, per dir-ho d'alguna manera, aquestes situacions. Els joves estem a venda, i no només els joves, estem a venda marxar de Molins de Rei. S'està degradant el teixit social. Ve gent que no s'implica en la vida cultural, social i associativa del poble. És el que volem? No! Gràcies. Davant d'això només ens queda l'organització col·lectiva. Ja els sindicats d'habitatge a Molins, us convidem a participar d'aquest espai de lluita. Perquè a poc, avui són la gent del bloque, demà la Letícia amb els seus fills, demà podeu ser vosaltres. Qualsevol persona que no pot pagar el lloguer, qualsevol persona que no pot pagar la hipoteca. Us podeu trobar el dia de demà amb això. I el que esteu pensant aquí, les quatre colgars, que ponem les pancartes, podeu ser vosaltres demà.